La Xina impulsa els taxis autònoms enmig de les protestes dels taxistes. La ciutat de Xangai ha estat testimoni recentment de l'assaig dels taxis autònoms de l'empresa Baidu en un esforç per liderar el nou tipus de mobilitat urbana a la Xina. Aquests taxis, coneguts com a Puyogu, operen sense conductor i han estat dissenyats per millorar l'eficiència del transport urbà. Tot i els avantatges tecnològics, els taxistes humans han expressat el seu descontentament en protestes, argumentant que aquesta nova tecnologia amenaça els seus mitjans de vida. Els taxis autònoms de Baidu operen amb tecnologia avançada de conducció remota basada en xarxes 5G, permetent la intervenció humana en cas d'emergència. Però aquesta transició cap a vehicles autònoms planteja reptes en seguretat i acceptació pública. La Xina aposta per una mobilitat més sostenible i eficient amb els taxis autònoms, però el camí cap a aquesta nova era de transport presenta molts desafiaments. El futur de la mobilitat urbana ja és aquí. Estem preparats?